Presideix la sessió plenària l'alcalde de Roquetes, l'il·lustríssim senyor Paco Gas i Ferrer. Molt bona tarda a tothom. Anem a iniciar el ple ordinari número 12 d'avui, 28 de setembre. Abans que res, disculpar el senyor Ciscoller i el senyor Josep Codorniu, que per diferents motius avui no poden assistir a aquesta sessió. Ja iniciant l'ordre del dia, el primer punt, aprovació de l'acte del ple ordinari número 10, de data 31 d'agost, si hi ha algun comentari a fer. Cap comentari, per tant, s'aprova. El punt número 2, aprovació de l'acte del ple extraordinari número 11, de data 20 de setembre. Si no hi ha cap comentari tampoc, s'aprova. Següent punt de l'ordre del dia, moció referent a la condemna a les agressions i a la violència exercida contra les persones del col·lectiu LGTBI que presenta el grup municipal del PSC. Atès que la Comissió Informativa de Qualitat de Vida, Política de Dones i Joventut en sessió celebrada el dia 21 de setembre de 2021 ho va dictaminar amb els vots a favor del Partit Socialista, Movem, Junts i del regidor no escrit senyor Joaquim Llopis i amb l'abstenció d'Esquerra Republicana de Catalunya. Es proposa al ple l'adopció dels acords següents. Primer, expressar d'una banda la més enèrgica condemna a les agressions i la violència que pateixen les persones del col·lectiu LGTBI per la seva orientació i identitat sexual i d'altra, refermar el compromís per avançar en la millora i consolidació dels drets de les persones LGTBI. Segon, instar la Generalitat de Catalunya a desplegar totalment la Llei 11/2014. 7 anys després de ser aprovada, encara no s'han desenvolupat parts fonamentals d'aquesta. Una d'elles, essencial per a la lluita contra la violència envers les persones LGTBI, és el decret que regula el règim sancionador per a les persones que assetgen i violenten les persones homosexuals, bisexuals, transgèneres, transexuals i intersexuals. Tercer, entenem que l'educació és cabdal per actuar des de la base en trencar perjudicis socials i estereotips, i està el govern de la Generalitat a implantar el pla estratègic de convivència escolar per impulsar la igualtat de tracte als centres escolars per a les persones LGTBI. Quart, instar el govern de l'Estat a agilitzar, en la mesura que sigui possible, el procés de tramitació de l'avantprojecte de llei per a la igualtat real i efectiva de les persones trans i per a la garantia dels drets de les persones LGTBI, així com de la igualtat de tracte i no discriminació. Llei Zerolo. Cinquè, que el govern de l'Estat, en col·laboració amb les comunitats autònomes i entitats locals, coordini la posada en marxa de campanyes de sensibilització, informació i formació sobre la realitat de les persones pertanyents al col·lectiu LGTBI. Sisè, traslladar aquests acords al govern de la Generalitat, al Parlament de Catalunya, al govern d'Espanya i al Congrés. Gràcies. Té la paraula la regidora Georgina, portaveu en este punt del PSC. Vale, moltes gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors. Bé, explicar una miqueta el perquè de presentar avui el PSC en coalició amb EPR esta moció, no? I és que, bueno, darrerament hem vist com han anat augmentant el nombre, no?, d'agressions envers a les persones pertanyents al col·lectiu LGTBI. I, bueno, volem manifestar la nostra condemna. A part d'això, doncs, bueno, fer incidència en aquells punts en els quals encara es pot treballar. Hem anat avançant en drets i llibertats d'aquestes persones, no?, en la no discriminació a gairebé tots els àmbits de la societat, però sí que és veritat que encara tenim molta feina a fer. Bueno, fa 7 anys es va aprovar el dret, no?, al matrimoni a les persones del col·lectiu LGTBI amb el govern socialista, i sí que és veritat que s'ha anat treballant en aquest sentit, no? Però bueno, us hem trobat que últimament això està revertint una mica, i sobretot perquè fa el tema de la violència.
Segons les dades que ha recollit l'Observatori contra l'Homofòbia, l'any 2019 es van enregistrar aquí a Catalunya 160 incidències d'odi contra persones del col·lectiu. L'any 2020, tot i la situació d'excepcionalitat de la pandèmia, se'n van comptabilitzar 189 i en el que portem de 2021 se n'han recollit 184. Es calcula, però, que un 66% dels fets no arriben mai a comunicar a les autoritats i que un 36% de les agressions es produeixen en l'espai públic. D'altra banda, dins d'aquesta violència exercida contra les persones per motiu de la seva orientació i identitat sexual, hem de fer especial atenció a la violència exercida contra les dones del col·lectiu que, víctimes d'una doble discriminació, presenten un nombre més baix de denúncies en cas d'agressió, tal com també posen de manifest els estudis realitzats. És innegable que les institucions públiques tenim un paper clau en la lluita per l'erradicació de la LGTBI-fòbia. Tot i haver aprovat les lleis com la llei 11 del 2014 implementat per serveis arreu de Catalunya, com el Servei d'Atenció Integral i apostant per invertir en personal, recursos i formació, en què encara queda molt camí per fer. Entre altres, és del tot imprescindible acabar de desplegar aquesta llei i que s'aprovi el decret per regular el règim sancionador. Les persones assetjadores o que exerceixen la violència no poden quedar impunes ni tenir la percepció que poden actuar amb impunitat. Continuar consentint la impunitat d'aquest acte és incompatible amb una llei que diu protegir a les persones del col·lectiu LGTBI i caminar cap a una societat lliure de LGTBI-fòbia. Bé, a banda, també és molt important que la Unió Europea intensifique les sancions als governs dels països pertanyents a la Unió que vulneren aquests drets i ataquin a la llibertat d'aquestes persones. Tots coneixem països on aquestes persones encara són molt senyalades i perseguides. Després de mig segle de reivindicació i celebració del Dia de l'Orgull, les administracions públiques i els representants polítics hem de refermar el nostre compromís inequívoc amb el col·lectiu LGTBI, prenent mesures i activant polítiques encaminades a la consolidació i millora dels drets del col·lectiu i en lluita contra la LGTBI-fòbia, generadora de violència i agressions. És per això que demanem els acords. Els acords, primer que res, com ja he comentat, va en el sentit de la condemna ferma d'aquestes violències. Després, en el tema del que ja he explicat, no? L'acabar de desplegar aquesta llei. I a part, doncs, bueno, instar també al govern d'Espanya a agilitzar el procés que estava en tramitació de l'avantprojecte de llei per la igualtat real i efectiva de les persones trans i per la garantia dels drets de les persones LGTBI. I bé, a part d'això, hem de continuar actuant a nivell d'escoles, a nivell de sensibilització i de l'educació des d'etapes molt, molt precoces. És per això que creiem necessari continuar posant en marxa i reforçant les campanyes de sensibilització, informació i formació sobre la realitat de les persones pertanyents al col·lectiu LGTBI. I, bueno, res més. Senzillament és això i, bueno, esperem el vostre suport. Gràcies. Gràcies. Obrim un torn d'intervencions. Senyor Llopis, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde, regidor, regidores. Estic d'acord en aquesta moció. Tot el que sigui homofòbia i contra el col·lectiu gay, lesbià i tot el que has dit, Georgina, companya Georgina, però esta moció ja trobo que és repetitiva, és una moció que em sembla que Esquerra ne va presentar una molt pareguda i quan el comunicat del Dia de la Dona també es va repetir. Llavors, repetim, si estem clar, tots els que estem aquí ja ho hem dit, jo crec que ho he votat 4 o 5 vegades ja, que estic en forma de la... estic en contra de l'homofòbia, estic en contra del maltracte al col·lectiu LGTBI, estic en contra del maltracte a les persones trans o a les persones que vulguen ser com vulguen ser. Però no repetiguéssim les mocions perquè som partidistes, estem omplint fulles i esta moció és molt, molt repetitiva a una moció que no fa molt van dictaminar aquí en aquest ajuntament. Després vostè, els senyors del Partit Socialista insten al govern d'Espanya a que faci un munt de coses, dic, home, esteu governant a Espanya, redeu, feu-ho,
No insteseu, feu-ho, i si no ho fan, plegueu, digues, nosaltres com el govern d'Espanya, del Partit Socialista Obrador Espanyol, no mos fa cas als dos regidors de l'Ajuntament de Roquetes del Partit Socialista de Catalunya, doncs pleguem, esgarrem el carnet i pleguem, ja està. A favor. Més paraules? Té la paraula el portaveu de Junts. Bona tarda, alcalde, moltes gràcies, regidors, regidores. Bueno, des del grup municipal de Junts per Roquetes, Junts per la Ravaleta, volíem mostrar la nostra intenció de vot, ja que, com ha dit el company Ximo, és una moció una mica repetitiva, però nosaltres en contrapartida no ens cansarem de mostrar el nostre suport a aquest col·lectiu que any rere any està patint l'assetjament i està patint tots els problemes que d'això són esdevinguts. Fem molt d'èmfasi en la importància de l'educació, vale? Que és de l'educació, de les campanyes de sensibilització, de formació i d'informació que han de tindre la ciutadania per a poder garantir tots els plens drets d'aquests col·lectius. Però bueno, moltes gràcies, només a indicar la nostra vot a favor. Gràcies. Continuem, té la paraula el portaveu de Movem. Gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors. Des de Movem Roquetes condemnem una vegada més les agressions a qualsevol tipus de col·lectiu que busque demostre les seues llibertats. No mos cansarem de votar mocions contra la LGTBI-fòbia. Creiem que poc soroll se'n fa d'aquest tema i que és continu les males notícies que arriben sobre successos on gent per tenir una orientació sexual o una identitat sexual ha de rebre una agressió i últimament agressions molt, molt, molt tristes i lamentables. Com hem dit, des de Movem Roquetes condemnem totes aquestes agressions, al igual que totes les agressions que es puguen dur a terme en aquelles persones que l'únic que volen és viure en llibertat i defensar les seues ideologies. Cal posar de manifest que aquestes agressions que últimament estan anant en augment no deuen ser fets aïllats. Hi ha grups organitzats detrás d'això, les noves comunicacions ho han permès, igual que ens han beneficiat en que ens poguéssim posar molta gent d'acord en temàtiques diferents i positives, doncs segurament la gent que només pensa en fer mal i coartar les llibertats també s'agrupa i utilitza aquestes xarxes per a fer mal. Si a sobre totes aquestes persones, aquestes agrupacions, tenen detrás seu partits que els animen a que se produïsquen aquestes agressions, doncs ens hem de sentir tristos com a societat de tindre gent que realitza aquestes accions. Com deia la moció, s'ha de formar als alumnes de les escoles. Tot i això, les escoles ja estan fent molta feina per normalitzar les llibertats identitàries i sexuals de cada individu. És per això que aquesta formació no ha d'anar només en direcció a les escoles, és a dir, anar en direcció a tota la societat. Hem de canviar la nostra concepció. Hem de ser coherents en què vivim nosaltres aquí a Roquetes en una ciutat de 8.000 habitants on tenim concepcions molt tradicionals encara i que hi ha moltes persones a la nostra població que han de marxar fora, lluny d'aquí, per alliberar-se d'esta llosa de la persecució en lo dit si no se senten com acceptats pel reste de la població. Gràcies a Déu, això va canviant poc a poc, cada vegada va millorant. Considerem que Roquetes cada vegada és més integrador i accepta més la realitat dels seus veïns i veïnes. I no voldria acabar abans d'analitzar també el fet de que es contempla en aquesta moció el fet d'agilitzar el procés de les persones trans. Un aspecte que per a moltes persones passa desapercebut, però el sofriment d'aquestes persones fins que no poden aconseguir-ho, i és un camí molt, molt llarg, com ja vam parlar en anteriors mocions aquí en este ple,
pues, dificulta molt el seu avançament i ens dificulta molt com a societat poder avançar en els nostres drets i llibertats. Des de Movem Roquetes votarem a favor de la moció. Gràcies. Gràcies. Té la paraula la portaveu i responsable de l'àrea de qualitat de vida d'Esquerra Republicana. Bé, bona tarda a tots i a totes. Només volíem expressar el nostre sentit, vam parlar-ho a la comissió, hi havia dos punts que creiem que se podien fer una petita reformulació, perquè aquí parlem d'implantar un pla estratègic que està implantat, que no dic que no faltiguen millores i treball a fer, a poc crec que s'estan fent passos, com molt bé heu nombrat, no? I cada vegada s'estan fent més polítiques cap a lluitar en contra d'això. I després també el cinquè punt, el punt este, vull dir, les competències són de la Generalitat és qui crec que s'està posant també les piles, però eren aquestes dues coses. De totes formes, com que és una moció que va en contra d'uns drets que pensem que són completament essencials, que aquestes persones puguen viure en una llibertat i en una tranquil·litat i no se'ls tatxe per tindre un pensament diferent a altres persones, el nostre vot serà a favor. I res més, dir que ens cal fer passos i se n'estan fent. Pensem que la conselleria que s'ha creat des del govern de Catalunya, la de Feminismes i Igualtat, també impulsarà a tres campanyes i coses que ajudin a sensibilitzar i a fer entendre que això no és res greu i que han de tindre tot el dret a viure i estimar en llibertat sense que ningú estatge de res. Res més, moltes gràcies. Vale, només dos puntualitzacions. Una pel senyor Llopis, que bueno, m'agradaria dir-li pel que ha fet referència al tema del PSOE i del nostre partit. Bueno, nosaltres som el PSC i si el PSOE creiem que pot agilitzar o hauria de donar-se més pressa en elaborar determinades accions, doncs d'aquí tenim tot el dret de manifestar-ho i si podem fer-ho arribar també, perquè l'autocrítica pot vindre de dins d'un mateix partit. Vale, com a PSC a nivell territorial defensem els interessos de Catalunya i bé, senzillament és això, que estem d'acord en la política que està portant ara en aquest sentit el govern d'Espanya i el carnet no el pensem trencar. I bé, després pel que m'ha dit la Cinta, la regidora de Qualitat de Vida, sí que és cert que aquí a Catalunya s'està treballant en aquest aspecte de fa anys, però bueno, nosaltres fem referència concretament al projecte de convivència a les escoles i bueno, volia apuntar que el marc normatiu que regula el projecte de convivència és la resolució EDU 1753 del 2020, del 16 de juliol, pel qual se modifica la resolució d'una resolució del 2017, per la qual s'estableix l'elaboració i la implementació del projecte de convivència en els centres educatius dins del projecte educatiu del mateix centre. Llavors, aquesta resolució el que fa és incorporar altres modificacions a l'ampliació del termini màxim per a l'elaboració i implementació del projecte de convivència en els centres educatius i dona de termini fins al 30 de juny del 2021. Llavors, pues, són dades que he extret de la pàgina del GenCat i això mos està dient que realment tampoc fa tant de temps que s'està implementant este projecte en concret. Tot i això celebrem que s'estigui implantant i continuo dient, demanem celeritat perquè, com en tantes altres coses, portem molt de retras. Moltes gràcies. Gràcies. Si hi ha alguna paraula més, no, res. Sàpiguen que l'última paraula la tindrà el PSC, que és qui ha presentat la moció. Companya Georgina, no, vale. Vosaltres esteu contents com està fent les coses el Partit Socialista Obrero Espanyol des de Madrid? Jo te puc dir que no.
I més, mirant ahir, quan no sé si el ministre vostre de Treball va dir que ens hem de jubilar 75 anys. Jo porto 45 anys cotitzats, vale? Ho feu molt bé. Res més. Si vol, té l'última paraula. Sí, ja per acabar, senyor Llopis, m'agradaria centrar-nos en el tema. Estem parlant del col·lectiu LGTBI i de les polítiques que es porten en aquest sentit. Vale? Jo no he dit que estiguem d'acord en tot el que fa el govern, però sí que en la línia general no estem descontents. Vale? Igualment, me refermo en el que han dit de l'autocrítica i bueno, de moment el carnet continuarà sencer. Gràcies. Gràcies. Ja donem per acabat el debat. Passem a votació la proposta. Vots a favor de la proposta? S'aprova per unanimitat dels membres presents. Següent punt de l'ordre del dia, una altra moció referent a la situació de les dones a l'Afganistan que presenta el grup municipal del PSC. Atès que la Comissió Informativa de Qualitat de Vida, Política de Dones i Joventut en sessió celebrada el dia 21 de setembre de 2021 ho va dictaminar favorablement amb el vot a favor d'Esquerra Republicana, Partit Socialista, Movem i Junts, i l'abstenció del regidor no escrit senyor Joaquim Llopis. Es proposa al ple l'adopció dels acords següents. Primer, manifestem la nostra preocupació per la situació de les dones i les nenes a l'Afganistan. Donem el nostre suport com a administració pública a totes les accions que tinguin per objectiu evitar que es vulnerin els seus drets fonamentals, inclòs el seu dret a decidir sobre la seva educació, ocupació, participació política, econòmica, social o cultural, així com el dret a viure lliures de violència masclista erradicant el matrimoni forçat i el matrimoni infantil. Segon, reclamem a la comunitat internacional, tant a les Nacions Unides com a la Unió Europea, perquè inicien totes les actuacions necessàries dirigides a preservar la vida de les dones i nenes afganes, de forma que tots els processos de diàleg i cooperació actual i futura incloguin la condicionalitat de la garantia dels drets de les dones i les nenes, així com el seu reconeixement com a ciutadans de ple dret. Tercer, recolzem la labor duta a terme pel govern espanyol en la recepció de les persones que han treballat per les institucions europees durant aquests anys i en l'adopció de mesures de protecció a les dones que es trobin en situació de risc pel simple fet de ser dones, així com a aquelles altres que han lluitat i lluiten a favor dels drets de les dones i les nenes, a les defensores dels drets humans i a aquelles professionals que durant aquests anys han treballat per la construcció de la llibertat i la democràcia a l'Afganistan. Quart, instem al Consell Europeu i a la Comissió Europea facilitar la gestió de corredors humanitaris des de l'Afganistan a la Unió Europea per totes les dones i nenes en perill de persecució. Crida als estats membres de la Unió Europea a obrir les seves fronteres per donar una solució responsable i solidària a aquest drama humanitari. Cinquè, manifestem el nostre compromís com a ajuntament amb els valors democràtics de llibertat, igualtat i fraternitat. Sisè, ens comprometem a traslladar aquests acords al govern espanyol, al Congrés dels i de les Diputades, al Senat, al Parlament de Catalunya, a les entitats municipalistes de la Federació de Municipis de Catalunya i l'Associació Catalana de Municipis, al Fons Català de Cooperació al Desenvolupament i a les entitats i associacions en defensa dels drets de les dones del nostre municipi. Gràcies. Poden fer l'exposició de la moció. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. També ve aquesta moció per l'arribada, no, dels talibans a fer-se amb el poder d'Afganistan. No? L'arribada al poder dels talibans a l'Afganistan preocupa a tothom, a institucions europees i a la comunitat internacional, perquè suposa la vulneració dels drets humans en aquest país, especialment envers les dones i les nenes. I bueno, la moció va especialment dirigida a aquest col·lectiu ara mateix. Sabem que en l'anterior govern talibà, que es va donar entre el 1996 i el 2001, les dones no podien sortir de casa soles ni anar al metge ni estudiar,
treballar o participar en la vida social i política. Les dones afganes tampoc tenien instruments per protegir-se contra la violència masclista a la que estaven exposades de manera permanent, ni decidir sobre el seu matrimoni i la seva maternitat. La violència imposada pels talibans es va convertir en dones esclaves. Durant les dècades següents, tot i que amb moltes deficiències, és cert, els drets de les dones i les nenes afganes han anat progressant de manera significativa. Segons l'OMS, durant aquests anys, el 87% de la població, incloses les dones, van poder anar a centres mèdics. Actualment hi ha 3,3 milions de nenes que reben educació i les dones han començat a participar en la feina i en la vida econòmica, política, social i cultural. L'Afganistan necessita seguir avançant en igualtat i en drets, aconseguir que totes les nenes puguin anar a l'escola, augmentar la participació de les dones en l'ocupació, la política o la vida social i erradicar la violència masclista, sigui del tipus que sigui. L'arribada dels talibans al poder pot suposar no només un frenar aquest procés, sinó fer moltes passes enrere respecte als avenços aconseguits. La vida de les dones afganes ens importa, i és per això aquesta moció. És per això que reclamem de manera urgent a tota la comunitat internacional, inclosa l'Organització de les Nacions Unides, la Unió Europea i tots els països que en formen part, que emprenguin totes les accions que siguin necessàries per evitar la tragèdia, recolzant la vida, la seguretat i els drets de les dones afganes. En el diàleg amb els talibans, els drets i les llibertats de les dones i nenes no estan en venda, s'han de respectar. Parlem de drets humans, avui són elles, demà podríem ser nosaltres. Les institucions europees han de ser referència de drets i llibertats, no poden mirar cap a un altre costat amb pretextos absurds davant la gravetat del drama humanitari que plana sobre aquell país, especialment sobre les dones i les nenes. Les seues vides són les nostres vides, no podem abandonar-les a la seva sort. I és per això que exigim complir amb allò que tant promulguem, amb els compromisos adquirits dins dels objectius de desenvolupament sostenible, on l'objectiu 5 entén la igualtat entre dones i homes com un dels fonaments per construir un món pacífic, pròsper i sostenible, i es compromet amb la ciutadania plena de les dones, pel qual és imprescindible l'eliminació de totes les formes de discriminació i violència masclista en qualsevol de les seues manifestacions. I arribats aquí, sol·licitem els acords que ja estan llegits, sobretot manifestar la preocupació i fer que totes aquelles institucions que puguen fer alguna cosa tinguin en el punt de vista els drets i les llibertats d'aquestes dones i aquestes xiquetes que ara estan en perill de ser invisibilitzades i de ser esclavitzades. I és per això que, que presentem avui la moció. Moltes gràcies. Gràcies. Si alguna paraula, senyor Llopis, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Com tu has dit, Georgina, referent a el que està passant a Afganistan, no? És una aberració. És una aberració, és un incompliment dels drets humans, és un incompliment de tots els drets que tenen les persones i més a més, sobretot, és un incompliment que es fa sobre les dones, no? Sobre dones i els xiquets. Pareixia que estava l'assumpte una mica més calmat. Fa més de 20 anys que les tropes de tot d'Espanya i d'Estats Units i de les tropes que formen part de l'aliança de defensa, no? Estaven allí procurant, van crear un parlament democràtic, però no sé què collons ha passat que els talibans s'han apoderat d'un país, un país que tenia un parlament, un país que les dones eren mig lliures, no del tot, però podien exercir la seva professió, podien exercir com a parlamentàries, diguéssim, en política, no? I que els xiquets i les xiquetes, sobretot les xiquetes, podien anar, diguéssim, amb més llibertat. Desgraciadament, nosaltres no som aquí per a juzgar el que ha passat, sí que ho podem pensar, no?, que
uns talibans, uns terroristes, uns assassinos s'hagin apoderat d'un país que en més de 20 anys estan tots els països rics de tot el món donant recolzament i donant apoyo en aquest país, s'han apoderat. Jo només voldria dir que Espanya va col·laborar portant l'exèrcit espanyol i que en aquests 20 anys van morir 102 soldats espanyols i mils i mils i mils de soldats de tot el món. Per a què? Per a què ha servit això? Per a què ha servit? Per a que ara uns fills de Satanàs, terroristes, que no maten aquesta gent, no maten aquesta gent, degollen, s'han apoderat d'un país, què hem de fer aquí? Referent a la moció, Georgina, doncs, teniu tota la raó, i les dones a Afganistan ne tindran un far, pobretes. Ojalà m'equivoqui, ojalà. Tot el meu recolzament i el meu suport. I, bueno, només també voldria dir que, com és una moció de sensibilitat social, encara que no me'n vaig d'un lloc a un altre, aquí a la Palma, a les Illes Canàries, els palmeros estan tenint una desgràcia del volcà i voldria donar des d'este sillonet que estic aquí de l'Ajuntament de Roquetes, com a regidor no adscrit, Ximo Llopis, tot l'apollo i tot el meu recolzament a tota la Palma, a tots els palmeros, a totes les Illes Canàries i a tots els espanyols en general, perquè al fin i al cap formen part de la nació d'Espanya. No? Voldria dir també que se poden donar ajudes al Cabildo de la Palma, i ja que som tan solidaris en aquest ajuntament i aprovem tantes coses solidàries, també vos diria que jo li passaré un número de compte que tinc a la secretària, i si l'Ajuntament de Roquetes també vol ser solidari fent una aportació al govern o al Cabildo de la Palma, en solidaritat a tota la gent que han perdut les cases, les cosetxes, han perdut tot el que tenien, doncs seria una cosa que vos agrairia molt al senyor alcalde i a l'Ajuntament de Roquetes que es pogués fer una aportació en solidaritat a el que està passant a la Palma, a les Illes Canàries i al nostre país. Res més. La moció serà favorable. Gràcies, senyor Llopis. Més paraules? Té la paraula el portaveu de Movem. Gràcies, senyor alcalde. Bé, des de Movem Roquetes clarament votarem a favor d'esta moció, tot i que considerem que es podria aprofundir una miqueta més i fer unes reclamacions més directes. No podem mirar cap a un altre costat. Per molt que estigui lluny Afganistan, o mos sembli que està lluny, ja vam veure anteriorment que els talibans no estan tan lluny. Que tota aquesta acció no servirà per quedar-se a Kabul ni quedar-se a Afganistan, sinó que aquesta gent continuarà anant endavant. La seva feina és fer terrorisme i expandir-se, és a dir, radicalitzar. I és el perill que la nostra societat ens podem trobar, que aquesta radicalització faci cap a les nostres terres. Ja no només patirem llavors per totes les persones que ho estan sofrint en primera persona dintre d'Afganistan, sinó ens podem veure repercutits a la nostra pròpia població. Què estan fent aquesta gent? Estan esborrant les dones, estan esborrant els drets de les dones i de les xiquetes perquè torni a mans del patriarcat, que siguin els homes qui decideixen si viuen o si moren directament. I llavors, des d'Espanya, què es pot fer? Home, doncs una de totes les coses que es pot fer és deixar de vendre les armes. No pot ser que Espanya, una de les indústries més potents que tenim, sigui l'armamentística, que venguéssim armes a països com el Qatar i després ens trobem, com esta setmana, que a la ONU hi ha un representant d'Afganistan a través del Qatar. Doncs hem de començar a actuar i parar-los els peus des del propi estat i des del propi país. Com bé ha dit abans el senyor Llopis, des d'Espanya se n'han donat molts de diners per a poder intentar arreglar la situació d'aquell país, la despesa que s'ha fet, jo crec que decepciona molt a tota la població. I com se pot revertir aquest mal gasto que s'ha fet? En donar diners als ajuntaments perquè puguen acollir. Si realment demanem que es pugui acollir als nostres municipis, el primer que s'ha de fer és
donar-los finançament per a poder acollir aquestes persones i donar-los una nova oportunitat. Com hem dit, des de Movem Roquetes votarem a favor de la moció, ja que, com hem dit anteriorment, va en contra de les llibertats de les persones, demanant que se pugui millorar, implementar i que les accions siguin més concretes de cara al nostre territori. Moltes gràcies. Gràcies. Si hi ha alguna paraula més, hi ha més paraules. Per tant, passem a votar la moció presentada pel PSC en defensa de les dones de l'Afganistan. Vots a favor? S'aprova per unanimitat dels membres presents. Segon punt de l'ordre del dia i passant a l'àrea d'afers interns. Aprovació de la modificació del Pla Estratègic de Subvencions per a l'anualitat 2021. Atès que la Comissió Informativa d'Afers Interns, Recursos Humans i Seguretat Ciutadana en la sessió celebrada el dia 21 de setembre de 2021 ho va dictaminar favorablement per unanimitat dels membres presents. Es proposa al ple l'adopció dels acords següents. Primer, aprovar la modificació del Pla Estratègic de Subvencions de Roquetes anualitat 2021 d'acord amb l'exposat a la part expositiva i en les fitxes anexades en aquest acord. Segon, acordar que l'establiment efectiu de les subvencions previstes en aquest pla requerirà la consignació pressupostària corresponent en el pressupost municipal anual, l'aprovació de les bases reguladores de les convocatòries de concurrència pública, així com el compliment dels objectius d'estabilitat pressupostària. Tercer, acordar que l'aprovació del Pla Estratègic de Subvencions no suposa la generació de cap tipus de dret en favor dels potencials beneficiaris, els quals no podran exigir indemnitzacions o compensacions en el cas que el pla no es porti a terme total o parcialment. Quart, facultar el senyor alcalde perquè en nom i representació de la corporació signi quan els documents siguin precisos per l'execució d'aquest acord. Cinquè, publicar aquest acord juntament amb les fitxes objecte de modificació del pla estratègic al Butlletí Oficial de la província de Tarragona i un extracte del Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya. Vuitè, publicar aquest acord i les fitxes anexades al web municipal i al portal de la transparència d'aquest Ajuntament. Setè, donar trasllat de l'acord al Departament d'Intervenció i Tresoreria de l'Ajuntament de Roquetes. Gràcies, secretària. Bé, la proposta que presentem a aprovar en aquest punt, com molt bé diu, modificació del Pla Estratègic de Subvencions per a l'anualitat 2021, que ja havia estat aprovada en un altre plenari, simplement se tracta de modificar-lo per tal d'incrementar dues subvencions més, una al Boli Roquetes en 15.000 euros, per tant de que puguen fer front amb una major disponibilitat econòmica a l'ascens que suposa participar a la Superliga 2 nacional i per tant se modifica per poder disposar d'aquesta quantitat de 15.000 euros i l'altra quantitat d'incrementar la subvenció d'aquest any 2021 a la Lira Roquetense en 4.000 euros més per tal de poder d'haver pogut participar a la trobada internacional a la ciutat de l'Alguer a l'Adifolc en millors condicions de les que en principi podien. Aquesta modificació es deu a aquestes dues subvencions, al handball al vòlei i a la Lira Roquetense, i això és el que portem a aprovació. Si hi ha alguna paraula o comentari, no hi ha cap paraula, per tant passem a votació la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat dels membres presents. Següent punt. Moció referent a exigir mesures que frenin l'escalada de preus de l'electricitat que presenten els grups municipals d'Esquerra Republicana i Junts. Atès que la Comissió Informativa d'Afers Interns, Recursos Humans i Seguretat Ciutadana en la sessió celebrada el dia 21 de setembre de 2021 ho va dictaminar favorablement amb el vot a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Junts, Movem i del regidor no escrit senyor Joaquim Llopis i l'abstenció del Partit Socialista. Es proposa al ple l'adopció dels acords següents. Primer, instar el govern de l'Estat a reestructurar l'actual model energètic definint nous mecanismes de control públic, lliure d'oligopolis i amb un sistema de preus just, equitatiu, competitiu, sostenible ambientalment i transparent. Segon, instar el govern de l'Estat
ampliar la cobertura del bo social per tal de reduir la càrrega a les famílies més vulnerables en episodis d'escalada de preus com els que hem viscut aquest estiu. Tercer, sol·licitar al Govern de l'Estat un fons extraordinari en favor dels ajuntaments per tal de cobrir l'increment de sol·licituds que estan rebent els serveis socials. Quart, posar a disposició de la ciutadania un punt d'informació sobre el bo social i sobre els ajuts existents per fer front a la pobresa energètica i l'estalvi i eficiència energètica. Cinquè, promoure la instal·lació de sistemes d'autoconsum energètic basat en energies renovables, aplicant bonificacions d'una part de la quota de l'IBI, IAE i CIO, en favor de la ciutadania i empreses que disposin de sistemes d'aprofitament d'energies renovables. Sisè, l'Ajuntament es compromet a executar actuacions d'estalvi energètic en els equipaments municipals, facilitar els projectes d'autosuficiència energètica a empreses i ciutadania i promoure la sobirania energètica mitjançant l'impuls d'una comunitat energètica local que permeti fer arribar energia neta i de proximitat a tota la població. Setè, instar el Govern de l'Estat a destinar els recursos provenents dels fons Next Generation EU a projectes que contribueixen a fer efectiva la transició energètica i alhora permetin diversificar el sistema, acabant amb l'actual funcionament oligopolístic. Gràcies, secretària. Bé, com s'ha explicat i com ha llegit la secretària, en tots els punts que es presenten a l'acord, des d'Esquerra hem presentat aquesta moció per tal de denunciar una vegada més el robatori que suposa per a tothom d'aquest estat els preus actuals de la llum que es van incrementant dia rere dia i han suposat un increment altíssim respecte als mateixos preus que existien l'any passat. Per tant, aquesta denúncia entenem que s'hauria de fer a través també, no només de mocions, sinó a través també de mobilitzacions socials, perquè l'increment del preu de la llum és abusiu i només va en la direcció d'afavorir els interessos d'aquests oligopolis que no només posen el preu que volen, sinó que a més tenen la propietat o se'ls permet la propietat de molts dels recursos naturals que aprofiten ells per tal de generar aquesta electricitat. Recursos naturals que tenim ben a prop, com pugui ser ja la gestió hidroelèctrica, per exemple, en el qual ells manen dels embassaments, ells decideixen quan solten l'aigua, ells decideixen quan la retinen, ells no fan res per solucionar el problema dels sediments, per exemple, que no baixen pel riu i això provoquen la subsidència del delta, la subsidència i la regressió del delta de l'Ebre, etc, etc. Per tant, des de l'Ajuntament de Roquetes, o en aquest cas des d'aquesta moció, el que entenem o pretenem és, a més de la denúncia d'aquests fets, que l'Estat hi posi fre a partir de tota una sèrie de mesures, algunes de les quals aquí expliquem. Res més, simplement esperem el suport de tothom per tal de millorar en aquest sentit i que canvien les polítiques de generació d'energia elèctrica en unes polítiques més a prop del propi consumidor, en unes polítiques que se fomenten l'autoconsum, que es fomenten les energies alternatives i, en definitiva, per tal que la gent sigui més autònoma, pugui decidir en quina companyia vol contractar i que els preus de la llum no siguin abusius i depenguin única i exclusivament, ja dic, d'aquest mercat oligopòlic, que vol dir que pertany o gestionen unes poques empreses que són les que reparteixen els milers i milers de milions que generen la seva explotació. Res més, obrim un torn d'intervencions. Senyor Llopis, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Més ben explicat impossible. El preu de l'electricitat que ens està costant. Me sembla que avui a les 9 de la nit seria el màxim de tot el que han pagat fins ara, el 320% més a les 9 de la nit del dia d'avui seria el màxim, crec. És una presa de pèl, és una aberració, és fotre-se'n de la gent
de la gent, dels hogars i, dels, i de la gent que està treballant, de la gent que tenen els seus negocis, les grans multinacionals també ho paguen, però ja s'ho desgraven d'una altra manera. Però jo tinc clients, per exemple, que tenen bars, restaurants i panaderies i negocis en general, que han passat de pagar d'un rebut que pagaven 400 o 500 euros al mes a pagar-ne 800 o 900. Això què passa? Això ha d'encarir el preu del producte. Si encarim el preu del producte, fotem el PIB a fer la mà, no? A fer la mà, que diuen els valencians. I què passa? Si no augmenten els preus, no podem pagar les factures. O sigui, això és el peix que es mossega la cua. Qui té la culpa? Jo no sé qui té la culpa. Jo només puc dir que un hogar que té contratats 4.500 quilowatts i té un consum de 300 quilowatts hora, per exemple, ha passat de pagar 60 euros a pagar-ne 80. Sou la casa, una casa, una triste casa que enxufa la llum molt fluorescent i la tele perquè i la llum de la mesita quan s'ha d'anar a dormir. Qui té la culpa? Home, jo veig, vist vídeos i he vist moltes notícies que quan, per exemple, estava governant el senyor Mariano Rajoy, el govern social comunista que ens està governant ara, Pedro Sánchez i el Coletas o la Irene o qui siguen, se tiraven a la jugular de Mariano Rajoy i del govern del Partit Popular, que era una sinvergüencería, que hay que bajar la luz y nosotros cuando vayamos a gobernar bajaremos la luz. Cuando gobernemos bajaremos la luz, unos cojones de manche. Están gobernant los socialcomunistas, aquí están presents los dos partits, y la luz, amigos, no ha bajado. La luz se ha encarecido un 300%. ¿Y qué fem aquí? Quite la culpa. Quite la culpa. Aquí ninguna voltín de la culpa, pero si yo estic dient que quan arribi al govern, o si jo vull ser alcalde i dic que quan arribaré a l'alcaldia baixaré la meitat dels impostos del 50% i quan arribo augmento el triple, doncs m'has de dir que sóc un malparit. Doncs jo dic que aquesta gent, els que ens estan governant, són uns malparits, res més. Aquesta moció, evidentment, la votaré a favor. Gràcies, senyor Llopis. Jo li demanaria que no insultem a ningú, no li tracti justificació, però en tot cas... No, no, jo no vull denunciar res, home, jo simplement li dic que puguem aquí... Debatre tranquil·lament sense utilitzar, si es pot, aquests termes. Continuem amb... Té la paraula el portaveu del PSC. Moltes gràcies, senyor alcalde. Regidores, regidors. Bé, fa no molt de temps parlem de qui és la culpa. Vam fer una moció parescuda de qui és la culpa. I a mi se va ocorrir dir la culpa és del mercado. Una miqueta més me linxen. Pues és el mercado. Ni més ni menys. Ni més ni menys. Los preus del gas estan a un 250% de quan estaven fa uns mesos. Lo del CO2 està disparat. Això ho hem creat i està disparat. I, òbviament, s'ha anat tot a fer punyetes. Què ha fet el govern? Pues bueno, per fer coses, incentivar l'autoconsum, una línia de 1.120 milions d'euros per ajudar l'autoconsum, crear el Fons Nacional de Sostenibilitat del Sistema Elèctric per eliminar costos regulats, reducció de l'IVA del 21 al 10, temporalment, suspensió de l'impost sobre el valor de la producció d'energia elèctrica, que és un 7%, de moment fins al desembre, després aquests dos suposo que continuaran fins al 2022, fins a l'abril, afecta 1,2 milions de llars a Espanya. El dividend del carboni s'agarraran i no se'ls pagaran 650 milions d'euros. I en tot i això, el que diu Ximo, avui anirà la llum a 194 o alguna cosa així per l'estil, o demà, no sé quan és, un disbarat. Per què? Perquè tot continua pujant. Tot continua pujant. I així no ens sortirem. Després,
de la moció, home, jo vaig dir una cosa. Punt primer, instar el govern de l'Estat a reestructurar l'actual model energètic definint nous mecanismes de control públic lliure d'oligopolis i amb un sistema de preus just, equitatiu, competitiu, sostenible ambientalment i transparent. Sona música celestial. El problema és com ho fem. Com ho fem? Perquè, clar, estem dins de la Unió Europea, tenim un sistema de producció i de tarificació elèctrica i tenim que regir-nos per això. Si jo ho firmo, no hi ha cap problema. Punt segon, el bo social. El bo social ja està instal·lat i damunt s'ha ampliat en un suport per accedir al bo social elèctric. S'ha ampliat els supòsits. Fins aquí també s'han fet el que s'ha pogut. Lo del punt tercer, ho subscrivim de totes, totes. El punt quart, si diem que posem a disposició de la ciutadania un punt d'informació sobre el bo social, possiblement ens tocarà fer els ajuntaments. Això, quasi segur, perquè ens ho tocarà fer nosaltres. Llavors, l'únic que queda és intentar, si Europa no revisa el sistema, això és igual aquí a Espanya i a tots els països. D'aquí no ens sortirem. I l'únic que tenim que fer és intentar les renovables. I les renovables, pel que veig, va per a temps, perquè aquí la cosa, al final, tots són problemes. No obstant, òbviament, nosaltres aquesta moció la votarem a favor, que és el que toca, perquè això és completament indestructible. Vamos. Moltes gràcies. Gràcies. Més paraules de la paraula al portaveu de Junts. Moltes gràcies, senyor alcalde. Ramon i Ximo han comentat el tema de qui té la culpa. En principi, nosaltres considerem que bastanta de la culpa que tenim és dels partits principals, que era el govern espanyol. En el cas, fa molts anys, quan el PP va malvent de les empreses públiques, que és molt trist que ara ja que la gent se torna a plantejar crear una empresa pública d'energia quan s'ha malvenut. I en l'altre cas, un altre factor molt important seria també el tema dels consellers que tots els partits tenen embotits en aquestes companyies. I que això fa un oligopoli al qual dominen, tenen el poder i poden fer en els preus, no el que volen, però quasi. Vull dir, s'han fet les lleis a medida, s'han fet per a guanyar milions i milions, i això seria el que tindríem primer que canviar. Després d'això ja parlem de preus de carbó, de preus d'altres coses. Respecte a la moció, ens han volgut adherir perquè en aquest cas l'explicació que ha fet l'alcalde ens pareix molt correcta i la moció ens pareixia molt correcta, i des del grup municipal de Junts volíem adherir-nos a aquesta moció i mostrar-li suport. Moltes gràcies. Gràcies. Té la paraula el portaveu de Movem Roquetes. Gràcies, senyor alcalde. Bé, des de Movem Roquetes també votarem a favor d'esta moció. Cal dir que els punts que formen part d'esta moció doncs hi estem molt d'acord. Com han pogut comprovar anteriorment en els comentaris dels nostres companys, hi ha un punt on s'ha quedat ja desactualitzat. És a dir, ja han passat de 140 als 190 euros per megawatt hora en menys d'un mes. I això seguirà pujant. És la trista notícia que sentim cada dia a les ràdios, que ha pujat el preu de la llum. Com bé dèiem, estem molt a favor del que demanen aquests acords de la moció. Tot i això, sí que n'hi ha un punt que sí que ens ha sobtat. El punt 6è, on parla que l'Ajuntament se compromet a executar actuacions d'estalvi energètic en els equipaments municipals, creiem que és una cosa que s'està fent, facilitar els projectes d'autosuficiència energètica a empreses i ciutadania facilitar els projectes d'autosuficiència energètica a empreses i ciutadania, que és una cosa que també s'està fent. L'únic que l'últim punt diu promoure la sobirania energètica mitjançant l'impuls d'una comunitat energètica local que permeti fer arribar energia neta i de proximitat a tota la població. Considerem que estaria molt bé fer-ho, però que ho hauríem d'elevar a fer-ho de manera autonòmica. El que s'hauria de crear l'empresa pública hauria de ser a nivell català, no només de Roquetes, una empresa que controlés des de la producció, distribució i comercialització de l'energia i que d'aquesta manera pogués garantir el dret a tota la població als subministraments bàsics. Un altre punt que trobem a faltar i que després ne parlarem més endavant en altres mocions és el fet d'implantar la instal·lació d'energia renovable però sense trinxar els territoris que ja tenen més concentració de generadors. Però bé, d'això en parlarem posteriorment. Com hem dit, des de Movem Roquetes votarem a favor de la moció. Gràcies.
Gràcies. Només una consideració respecte al que ha dit el senyor Ramon Martínez quan ha parlat de que estem dins un mercat europeu i que per tant hem d'acatar. Totalment d'acord, estem en un mercat europeu, però resulta que les tarifes que es paguen o ens fan pagar l'estat espanyol són les més cares d'Europa i en canvi els salaris són els més baixos. Per tant, això també entenc que és una contradicció que s'ha de dir. Mercat europeu, però som les que ens ho fan pagar més car. Els altres països d'Europa sol anar més barat. I en canvi, com a contra, tenen uns salaris més alts que tenim a l'estat espanyol, el qual accentua encara més aquest despropòsit respecte al poder adquisitiu que tenim les persones o que pateixen els nostres comerciants, com abans apuntava el senyor Llopis. Res més. Si no hi ha cap paraula més, passem a votació la proposta. Vots a favor. S'aprova per unanimitat dels membres presents. Segon punt de l'ordre del dia, moció referent a exigir mesures que frenin l'escalada... aquest és el canal que acabem de votar. Moció referent al rebuig al projecte de la línia elèctrica aèria de molt alta tensió, Valmuel-Begues, que presenten els grups municipals d'Esquerra i Junts. Atès que la Comissió Informativa d'Afers Interns, Recursos Humans i Seguretat Ciutadana, en sessió celebrada el dia 21 de setembre de 2021, ho va dictaminar favorablement amb el vot a favor d'Esquerra Republicana, Junts i Movem i l'abstenció del Partit Socialista i del regidor no escrit, senyor Joaquim Llopis. Es proposa al ple l'adopció dels acords següents. Primer, manifestar el rebuig i total oposició a la construcció de la línia aèria elèctrica de 400 kW MAT Valmuel-Begues, molt especialment tal com està configurada en el projecte fet publicat en el BOE del passat 28 de juliol. Segon, expressar el nostre suport a les comarques i municipis afectats per aquest projecte de MAT. Tercer, continuar impulsant i participant de l'estratègia conjunta i coordinada d'oposició a la construcció de la línia aèria elèctrica de 400 kW MAT Valmuel-Begues, assumint com a pròpies les consideracions i al·legacions resultants dels treballs tècnics encarregats a tal efecte, redactades i presentades per les diferents administracions representants del territori. Quart, demanar al govern espanyol la retirada d'aquests projectes i elaboració d'una estratègia coordinada amb el territori que permeti fer-ne partícip als diferents agents afectats. Cinquè, exigir al govern espanyol la creació d'una estratègia sobre renovables que estableixi un acord entre tots els territoris i agents afectats i protegeixi les zones d'alt valor agrícola i forestal, tot donant veu al territori, especialment en els grans projectes tant de producció com de distribució. Sisè, demanar al govern espanyol la priorització d'ús dels espais antropitzats a l'hora d'aprovar projectes de producció i distribució d'energies renovables com a mesura per protegir els espais agrícoles i forestals, dar valor i minimitzar l'impacte paisatgístic i territorial dels mateixos. Setè, reiterar el compromís d'aquest Ajuntament amb la transició energètica i el compromís tal com estableixen els objectius de l'Agenda 2030 de la ONU i els compromisos per un territori neutre en emissions el 2050. Gràcies, secretària. Resumint, podem dir que el projecte de la molta alta tensió s'empara en un model de producció i distribució d'energia dels grans oligopolis, donant continuïtat a l'actual estructura del mercat elèctric que parlàvem en la moció d'abans i les disfuncions que genera en el cost de l'energia. Es tracta, per tant, d'un projecte de producció d'energia allunyada dels centres de consum, generant emissions i un gran impacte paisatgístic en el seu transport, que en cap cas dona resposta als reptes globals que afronta el planeta contra el canvi climàtic ni als principis que promou l'Agenda 2030. La llei del sector elèctric també fa esment a la necessitat de transparència en la planificació del transport de l'energia i, en canvi, ens trobem en un projecte dissenyat completament d'esquena al territori, i aquí estem parlant de les Terres de l'Ebre, evidentment, el qual no ha pogut participar ni en la necessitat del mateix
ni si s'esqueia en el disseny del recorregut des d'un principi, com hauria estat desitjable. És a dir, tenim un disseny totalment imposat i en contra del territori. I en aquest sentit, la MAT, la molt alta tensió, la xarxa o la línia d'alta tensió, de molt alta tensió, Balmuel, que és allà on s'inicia, fins a Begues, sembla no tenir en compte els valors paisatgístics descrits en els diferents catàlegs del paisatge i afecta, a més, espais naturals protegits, com del Peny, de les àrees CEPA i la zona SEC de la xarxa Natura 2000. Concretament, a tot el sistema per litoral meridional, a la serra de Pàndols i Cavalls, al pas de l'Ase, al riu Siurana i a les planes del Priorat, Tivissa, Vandellós i Llaveria, a la serra mateixa de Llaveria, a les serres de Pradell de la Teixeta i l'Argentera, a les muntanyes de Prades, al Montmell i Marmellà, el qual genera un impacte important tant a nivell mediambiental, paisatgístic com socioeconòmic, el qual es justifica en lleugeresa en la pròpia memòria del projecte. Aquests, entre altres, serien també els motius pels quals des d'Esquerra Republicana han presentat aquesta moció per manifestar la nostra oposició absoluta a aquesta imposició de molta alta tensió al nostre territori, que aniria, com hem dit abans, fins a Begues. Obrim un torn d'intervencions. Senyor Llopis, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Esta línia elèctrica de molta alta tensió a la MAT, jo crec que està mal ubicada, mal dissenyada, mal distribuïda, i és un perill per a les nostres Terres de l'Ebre. És un perill perquè, com aquí explica la moció, no? És un perill i hem de protegir els espais agrícoles, forestals i d'alt valor i minimitzar l'impacte paisatgístic i territorial que tenim. Si el poc que tenim aquí a les Terres de l'Ebre no ho defensem els ebrencs, doncs malament anem. Són unes línies que a veure, se les fotiguen per un altre lloc, però que ens diguin estar aquí a les Terres de l'Ebre, que ja tenim prou basura aquí a les Terres de l'Ebre, per a que ens fotiguin encara més basura. Si ho fotiguin a Collserola o si ho fotiguin a Barcelona, com dic jo. Jo, com estimo les Terres de l'Ebre, soc un gran defensor de les Terres de l'Ebre, doncs, com no, Ximo Llopis ha de votar a favor d'esta moció i ben fet, claro. Sí. Gràcies, senyor Llopis. Continuem el torn de paraules. Té la paraula el portaveu del PSC. Moltes gràcies, senyor alcalde. Anem a veure. Nosaltres estaríem d'acord, l'únic, anem a veure, el punt quart diu demanar al govern espanyol la retirada d'aquests projectes. Això és impossible, perquè no són projectes del govern espanyol. Això és una empresa privada. I en aquests moments està en fase de participació. El que sí pot fer el govern és, després de la fase de participació i la fase d'avaluació i la fase d'impacte ambiental, és aprovar o no aprovar, però no pot retirar cap projecte que és una empresa privada. Este és un. I cinquè, el punt cinquè, exigir al govern espanyol la creació d'una estratègia sobre renovables que estableixi un acord entre tots els territoris, bla, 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 bla. Com els faig en cas, ja que l'exigixen i creen una estratègia, no vull ni pensar el que dirien i el que passaria llavors. Perquè, clar, estem a Catalunya i som nosaltres els que hem de fer-ho, això. No tinc el govern espanyol, me penso que estratègies d'aquí poques ne podrà fer. No obstant, òbviament, com estem d'acord en que la MAT no és una cosa que es té que fer, nosaltres aquesta moció la votarem a favor. Moltes gràcies. Gràcies. Continuem amb el torn de paraules. Té la paraula el portaveu de Junts. Moltes gràcies, senyor alcalde, regidors, regidores. Bueno, des del grup municipal de Junts volíem donar l'apoi a aquesta moció, vale? Mos hem adherit, perquè considerem que, com ha dit Ramon, una empresa privada que presenta un projecte no és un, i que no té en compte a la població ni al territori, no tindríem que poder fer esta línia d'alta tensió. Hi ha molts de punts en contra, com ha anomenat l'alcalde en aquest cas, el tema paisatgístic, que no està prevista per a la planificació elèctrica vigent, afecta a plans territorials i territoris classificats com a sòl de protecció especial, que tenen un gran valor natural.
no es pot permetre estar a part de que diuen que necessiten un quilòmetre, que no, hi ha, no pot hi haure res a un quilòmetre des del mig de la línia. Per això, des del grup municipal de Junts, considerem que apoyem la moció i ens hem adherit perquè estem completament d'acord. Moltes gràcies. Gràcies. Continuem amb el torn de paraules. Té la paraula el portaveu de Movem Roquetes. Gràcies, senyor alcalde. Bé, des de Movem Roquetes també donarem suport a aquesta moció. La llum circularà pels nostres pobles a partir de Batea, trinxant-los una vegada més, posant línies que passaran per sobre els caps d'aquells veïns, pobles on a la que n'hi ha dos gotes se'n va la llum, te quedes sense internet i en molts de trams no tens ni línia telefònica per a poder-te posar en contacte amb els serveis necessaris, però veuran passar la línia de molta alta tensió per sobre d'ells. I això, hem de ser conscients de que això no es quedarà aquí. És a dir, a qui li interessa anar a posar aquests generadors d'energia a territoris empobrits, seguirà fent-ho i seguirà creixent i seguirà passant pel nostre territori, perquè malauradament tenim comarques empobrides on és molt econòmic poder pagar per poder traslladar la línia de molt alta tensió per aquell territori. I és la realitat que tenim a les nostres comarques. Comarques empobrides que s'estan massificant de generadors i més generadors. Mentre la línia, no ens hem d'oblidar que farà cap a les afores de Barcelona, farà cap a Begues, farà cap a una població entre el Garraf i el Baix Llobregat que està dintre les muntanyes, que és una zona adinerada on té terreny per a poder posar generadors. I aquí ens posen tots i allí no en posen cap. Des de Movem Roquetes estem d'acord i donem suport a les fonts d'energia renovables. Sí, però sense dividir el nostre territori entre generadors que es van empobrint i consumidors que es van enriquint. Una de les solucions que es podia trobar, com bé comenta esta moció, és que aquest trasbassament d'energia, aquests canals, se feien a través de les vies ja existents, soterrant sota les vies de comunicació i no fent missatges com és el que es vol proposar de fer. Per últim, dir que de la moció trobem a faltar mínimament una mica de responsabilitat a la Generalitat de Catalunya, ja que hem de tenir en compte que aquesta electricitat farà cap a les comarques de Barcelona i creiem que la Generalitat també hauria de defensar les seues comarques. Com hem dit, votarem a favor. Moltes gràcies. Gràcies. Si no hi ha cap paraula més, només dos referències. Una a la referència que el portaveu del PSC ha fet respecte a la privacitat d'esta línia. Efectivament, esta promotora és privada i tot i la possibilitat de vendre concessions d'ús de la MAT, no deixa de ser una promotora privada. I això mateix és un model inexistent fins ara, la xarxa de transport de l'energia. Quan se van privatitzar totes les companyies elèctriques, se va privatitzar només allò que aportava beneficis i, en canvi, la part deficitària de les xarxes elèctriques, que eren les xarxes de molt alta tensió, aquestes se van socialitzar, se les va seguir quedant el govern, és a dir, el que provocava beneficis se va privatitzar i el que provocava pèrdues se va quedar al govern. Per tant, aquesta seria la primera empresa o la primera promotora que entraria en un model de transport d'energia que no existeix fins ara. Per molt privat que sigui, jo tinc molt clar que tant el govern d'Aragó com el govern de l'Estat poden o podrien impedir entrar en una competència en el transport d'energia que comportaria altres iniciatives i si els territoris no tenim, i ara parlo de les Terres de l'Ebre, ja no em refereixo a Catalunya, no tenim poder per aprovar o acceptar o no acceptar aquestes grans xarxes, serà un desastre. Serà un desastre, perquè ara en serà una
i perquè després no pot hi haure una altra si a una ja se l'ha deixat operar. Per tant, estem totalment en contra, tot i que sigui una empresa privada, precisament per això en aquests moments estem en contra a entrar en una competència i amb el que es permeti a uns haver-ho de permetre a més. Amb la qual cosa podria suposar que no només el nostre territori, però en el nostre cas parlem d'aquí, que no n'hi hagués una mat, sinó que després se'n fes una altra. Per tant, entenc que ens hi hem d'oposar de totes totes. Per tant, tenia una altra cosa a contestar, però ara se m'ha anat del cap, en tot cas ho faré a la següent. Molt bé, si no hi ha cap paraula més, passem a votar la proposta. Vots a favor. S'aprova per unanimitat dels membres presents. Seguim en l'ordre del dia, el 8è punt, moció referent a la molt alta tensió d'Aragó que presenta el grup municipal del PSC. Atès que la Comissió Informativa d'Afers Interns, Recursos Humans i Seguretat Ciutadana a la sessió celebrada el dia 21 de setembre de 2021 ho va dictaminar favorablement amb el vot a favor del PSC i Movem i l'abstenció d'Esquerra Republicana, Junts i del regidor no escrit, senyor Joaquim Llopis. Per tot això, es demana al ple de l'Ajuntament presentar al·legacions a la línia d'alta tensió en el període d'exposició pública, demanant al Govern de l'Estat que s'aturi la seva tramitació fins que el Govern de la Generalitat no aprovi el nou Pla d'Energia de Catalunya. Instar el Govern de la Generalitat a presentar-se com a part afectada i també demani aturar qualsevol projecte de construcció de línia d'alta tensió fins que el Govern de la Generalitat no presenti ni aprovi el nou Pla Energètic, que acceleri la implantació d'energia renovable a Catalunya en la direcció d'acomplir l'objectiu de la Llei de Canvi Climàtic que estableix una Catalunya 100% renovable al 2050. Que doni compliment a la moció aprovada pel Parlament de Catalunya el passat mes de juny en el sentit de presentar i aprovar una proposta de compensacions per a aquells territoris de Catalunya amb excedència d'energia. Gràcies. Té la paraula el portaveu del PSC. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bueno, en altres aquesta moció la presentem perquè, òbviament, pensem que la Generalitat té molt de dir en tot aquest assumpte de la MAT. Si mirem, l'any febrer del 2017 se va fer un pacte per la transició energètica. Se va fer un pacte. Aquest pacte se va deixar a un calaix, com sempre passa, i allí es va quedar. Fa un any, la consellera Chacón va anunciar una mesura de 113 milions d'euros per a desenvolupar aquell pacte. Estem al setembre de 2021, resultats, cert. Jo, per almenys, no n'he trobat cap ni n'he vist cap. Mira la hemeroteca i no em veig cap que ha posat. Per això diem que el de la MAT, la Generalitat, tenia que agarrar i entrar. Perquè aquí a Catalunya tenim, òbviament, un problema gros, que són les renovables. L'any 2050 se suposa que tot ha de ser renovable. Si tenim, no s'està desenvolupant res, però res de res. Per què? On fa vent? Aquí baix i allà dalt, que és el que diem sempre. Allà dalt no es pot perquè tot és molt bonic, i allà està el cap de ros, i allà no es pot ficar-se res, i aquí estem trinxats i plens. I per tant, no sé on ficarem l'energia renovable, però des de l'ego territori, i a qualsevol lloc que anéssim, no en podrem fer. Per això no mos estranya que mos vulguem portar l'energia d'Aragó. Si nosaltres no en tenim, hem de portar-la d'algun lloc altre. I ja està, moltes gràcies. Continuem amb el debat. Senyor Llopis, té l'hora. No, el que tenia que dir és, ja ho he dit antes a la moció anterior. D'acord. A favor, a favor. Junts, no. Movem, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Bé, la intenció del vot ja m'ha explicat en el punt anterior. El que passa és que aquesta moció, des de Movem, que considerem que potser l'haguéssim tingut que titular d'una altra manera, perquè parla molt del nou Pla d'Energia a Catalunya, potser l'aprovació del nou Pla d'Energia a Catalunya, ja que es centra més en això que en interpel·lar pel fet de la MAT. Entenem que el sentit de la moció és buscar una solució dintre Catalunya
en aquest tema, en aquest tema que estàvem parlant anteriorment. Però, com hem dit a la moció anterior, si trobem a faltar una defensa per part de la Generalitat de Catalunya, aquí excloem totalment de responsabilitats al govern de l'Estat. Com han fet anteriorment, han votat a favor de la moció anterior, esta també la votarem a favor, tot i que considerem que hi ha molts aspectes que es podrien millorar o implementar. Gràcies. Bé, des d'Esquerra Republicana, en esta moció ens abstindrem, tot i que la finalitat, el fet d'oposar-nos a la molt alta tensió que vol trinxar el nostre territori és evident, i ens abstindrem perquè jo crec que aquesta moció, independentment de la voluntat que puguin tindre d'oposar-s'hi, que estic segur que la tenen, jo crec que és una excusa per a justificar el propi estat espanyol. I ho basen només en una denúncia de que la Generalitat no du a terme el debat este sobre el tema energètic. Abans, quan he dit que se m'havia oblidat una cosa, anava en la línia de dir que la Generalitat, i des de concret des del Departament d'Acció Climàtica, sí que presenta al·legacions al projecte de la MAT. El Departament presenta al·legacions directament davant del Ministeri per a la Transició Ecològica i el Repte Demogràfic al projecte de línia de molt alta tensió. I les al·legacions que es presenten des de la Generalitat engloben tant l'àmbit de la regulació energètica com les afectacions ambientals en camps de cultiu, en infraestructures agràries i en explotacions ramaderes, que també afecten. Com dir abans també, la MAT Balmuel Begues és un projecte de titularitat privada i d'ús exclusiu del seu promotor amb una longitud de 180 quilòmetres que travessa 8 comarques de les Terres de l'Ebre, el Camp de Tarragona i el Penedès. I pel que fa a l'afectació al medi natural, el Departament d'Acció Climàtica de la Generalitat de Catalunya considera del tot insuficient i amb poca concreció l'estudi d'impacte ambiental del que han presentat per justificar aquest projecte. El traçat de la nova línia condueix amb llacunes de gran interès biològic, coincideix, perdó, amb llacunes de gran interès biològic i amb espais d'alt valor natural, com he dit en la xarxa, en la moció anterior, que afecten la xarxa Natura 2000. I la línia creuaria aquests llocs d'interès i les afectacions negatives sobre els hàbitats protegits i espècies de fauna, com l'àguila cuabarrada, l'arpella o el cabusset, etc., serien inevitables. Per tant, que sàpiguen que des de la Generalitat de Catalunya s'està totalment en contra d'aquesta MAT i des del departament corresponent hi presentaran al·legacions. I dic el que he dit abans, també, perquè no caldria presentar al·legacions si des del mateix govern d'Aragó, que ho impulsa, s'aturés aquest projecte, que la traslladen a la MAT i aporten o transporten l'energia que produeixen ells a Saragossa, a Calatayud o a Guadalajara, però no que la transporten a un altre territori que no la necessita i no la vol. Perquè si la necessita, com vostès diuen també en la seva justificació, se transporta l'energia elèctrica, diu, el transportar l'energia elèctrica continuarà, malgrat tot, perquè hi ha comarques a Catalunya que no tenen prou per abastir-se. Evidentment, per això, abans, en la moció, també proposem la generació d'energia a quilòmetre zero. És a dir, com abans ha dit el portaveu de Movem, si a Collserola o als polígons del Baix Penedès o als polígons industrials del Barcelonès o de l'àrea metropolitana no tenen prou llum, tenen quantitat de muntanyes que fa el mateix vent que el Coll de l'Alba. Per tant, que es posin molins a prop de casa. Estalviem molts de recursos, molta contaminació i, en canvi, poden produir energia elèctrica. Ser autoproductors, i igual que m'he referit a l'àrea metropolitana, em puc referir a Girona o allà on sigui.
tenen espais que tenen sol, tenen espais que tenen vent. Segurament no tindran espais en més aigua que l'Ebre, però per això ja tenim els embassaments. Però altres espais que s'autoproduïsquen i que es basiquen i generen l'autoconsum i no transportar l'energia des de Terol fins a Barcelona, perquè és un autèntic disbarat, a més del mal que ens produeix el territori o les Terres de l'Ebre. Estem d'acord amb l'objectiu, però no estem d'acord amb el seu redactat o amb la seva justificació per, en aquest cas, censurar o atacar la Generalitat de Catalunya, que evidentment té moltes mancances. Evidentment que en té, clar que sí, i no som nosaltres els que ens deixem de criticar-lo, si cal. I tenim un projecte, o s'està treballant en un projecte energètic importantíssim, com per a que se digui que no s'ha renovat i que no sé què, no sé quantos. És un problema general de subministrament d'energia elèctrica i de contaminació que cal regular i que cal corregir. I a les Terres de l'Ebre crec que no som els més indicats, no per generar més energia elèctrica, que som els que en generem més de Catalunya, sinó ni molt menys també per a poder suportar una molt alta tensió com la que aquí se vol instal·lar. Però ja dic, tenim moltes raons per a posar-nos-hi i no busquem excuses en què si la Generalitat deixa de fer una cosa o una altra, quan la Generalitat en aquest cas ha presentat i seguirà combatent l'AMAT. I si no ho fa, seré el primer en criticar-ho. Té la paraula el portaveu del PSC. Moltes gràcies. Home, lo felicito. Me penso que és la primera vegada que li sento criticar la Generalitat. No, és la primera vegada, perquè són certs angelicals i perfectes. Pues jo em penso que no sé si hi ha cap ple que l'hagués sentit criticar la Generalitat. El nostre sentit no és criticar la Generalitat. És simplement ens oposem a l'AMAT, però que tenim un problema aquí, que tenim un problema que no tenim... A veure, aquí no, tenim que desenvolupar les energies renovables i no hi ha manera. Perquè uns se n'oposen per una cosa, l'altre és que si el sol este no, perquè resulta que no podrà ser, l'altre que si aquí els no podem ficar molins, doncs o ens fiquem les piles o no arribarem, no el 2050, el 2030 tenim que tindre un 42% i no arribarem. Això és el gran problema. Llavors ens foten una línia que ve de Terol i a la Reando que és que és un dió. Este és el sentit nostre. És una crítica constructiva a la Generalitat, no estem criticant. I llavors, molt de, sí, farem això, farem l'altre, destinem 113 milions per agafar, ho va fer la consellera Chacón. Doncs jo la veritat és que, mirant l'hemeroteca, hi ha un projecte i no n'hi ha ni un. Ni un. I fa un any. I ens continuarà passant el mateix. I així estarem pegant-li voltes. Lamento moltíssim que s'abstinguen, pensava que vos votarien a favor, però vamos, moltes gràcies. Si no hi ha més paraules, passem a votació la proposta. Vots a favor? Abstencions? S'aprova amb el vot a favor de Movem, Partit Socialista i del regidor no escrit, senyor Joaquim Llopis, i l'abstenció d'Esquerra Republicana i de Junts. Seguim en l'ordre del dia. Aprovació inicial, modificació de crèdit mitjançant crèdit extraordinari i suplement de crèdit. Atès que la Comissió Informativa d'Hisenda i Dinamització Econòmica, en sessió celebrada el dia 21 de setembre de 2021, ho va dictaminar favorablement amb els vots a favor d'Esquerra Republicana, del regidor no escrit, senyor Joaquim Llopis, i l'abstenció de Movem, Junts i el Partit Socialista. Es proposa al ple l'adopció dels acords següents. Primer, aprovar l'expedient de crèdit extraordinari i suplement de crèdit per al pressupost del present exercici, per import de 116.600 euros, d'acord amb el document annex 1. Segon, exposar al públic aquest expedient durant el termini reglamentari de 15 dies hàbils, mitjançant un edicte al tauler d'anuncis i al butlletí oficial de la província. Si no es presenten reclamacions, l'acord serà ferm. En cas contrari, el ple disposarà del termini d'un mes comptat des de la finalització del període d'exposició pública per resoldre-les. Tercer, donar
compte d'aquest acord a l'àrea d'intervenció per a fer les oportunes anotacions i assentaments. Gràcies, secretària. Té la paraula la responsable de l'àrea d'Hisenda de l'Ajuntament. Gràcies, senyor alcalde. Bé, aquí el que es tracta, tal com se'ls va explicar en les comissions informatives corresponents, és de destinar crèdit existent a realitzar una sèrie d'obres o projectes que creiem que són necessàries. Així, en aquesta modificació portem l'actuació d'urgència que va tenir que fer l'Ajuntament de Roquetes per la caiguda d'un immoble al carrer 1 d'octubre. Una altra actuació que farem, si tenim el seu vot favorable, és la urbanització del carrer Lluís Companys, on destinarem 81.000 euros, que hi podem crear 24 aparcaments nous en aquesta zona. Altres partides que ampliarem en aquesta modificació pressupostària és la millora del Pla Local de Joventut per tal de poder fer diferents actuacions complementàries, o com també la millora que farem al pavelló poliesportiu amb la instal·lació de llums LED. Res més. Moltes gràcies. Si tenen alguna pregunta, no? Passem a votació la proposta. Vots a favor? Abstencions? S'aprova amb el vot a favor d'Esquerra Republicana, Movem, Junts i del regidor no escrit, senyor Joaquim Llopis, i l'abstenció del Partit Socialista. Següent punt de l'ordre del dia, aprovar la suspensió d'ordenança fiscal número 17, reguladora de la taxa per l'ocupació de terrenys d'ús públic amb taules i cadires i altres elements amb finalitat lucrativa fins al 31/12/2022. Atès que la Comissió Informativa d'Hisenda i Dinamització Econòmica, en sessió data 21 de setembre de 2021, ho va dictaminar favorablement per unanimitat de tots els membres presents. Es proposa al ple l'adopció dels acords següents. Primer, aprovar inicialment la modificació del text de l'ordenança fiscal número 17 que regula la taxa per l'ocupació de terrenys públics amb taules, cadires i elements amb finalitat lucrativa. Article 20.3.l. del text refós de la Llei d'Hisendes Locals, amb la finalitat d'afegir-hi la següent disposició transitòria. De manera transitòria, se suspèn aquesta ordenança fiscal fins a la data de 31 de desembre 2022, la qual reprendrà la seva vigència un cop finalitzi el termini de suspensió a tots els efectes i per a tots els obligats tributaris de la mateixa. Segon, publicar el present acord en el butlletí oficial de la província en el tauler d'anuncis de la corporació, així com en el portal de la transparència d'aquest Ajuntament i al web municipal. Tercer, concedir audiència als interessats per un període de 30 dies des del següent al de la publicació, l'anunci i exposició al butlletí oficial de la província, dins el qual els interessats podran examinar l'expedient i presentar les reclamacions que estimin oportunes. En cas que no es presentin reclamacions i al·legacions, aquest acord d'aprovació inicial de la modificació esdevindrà definitiu. En aquest cas, l'acord inicial elevat a definitiu més el text modificat de l'ordenança fiscal s'han de publicar en el butlletí oficial de la província, així com en el portal de la transparència d'aquest Ajuntament. Té la paraula la responsable de l'àrea d'Hisenda. Bé, aquí el que es tracta, a l'igual que vam fer l'any 2021, és deixar sense efecte l'ordenança de taules i cadires per a tot l'any 2022 i que les cafeteries i els establiments de restauració no paguen res per tenir les taules i cadires al carrer. És un gest que l'Ajuntament de Roquetes pot fer i així, d'aquesta manera, podem estar al costat d'aquest gremi que tant i tant ha patit durant el tancament per la pandèmia. Espero el seu recolzament en aquesta proposta. Gràcies. Algun comentari? Senyor Llopis, té la paraula. Gràcies. Per la meva part, vull felicitar els governants de l'Ajuntament, no? L'equip de govern i alcalde, que aquesta mesura, en els temps que estem patint, i han patit sobretot el gremi dels bars, restaurants, cafeteries, el gremi de l'hostaleria en general, allargar, diguéssim, que un any més
que no tinguin que pagar l'impost de cadires i taules, és, jo crec que per part de l'Ajuntament i de l'equip de govern està molt ben fet, i crec que per part dels propietaris d'aquests establiments també ho agrairan, i crec que és una mesura molt correcta i molt, molt eficaç. Res més, a favor, claro. Gràcies. Més paraules? Té la paraula el portaveu de Junts. Moltes gràcies, senyor alcalde. Des del grup municipal de Junts volíem donar, volíem mostrar el nostre suport en aquesta moció, bueno, en aquesta modificació, i dir que sempre des del nostre grup municipal ajudarem o apoyarem tot el tema de les ajudes als autònoms i empresaris del nostre poble. Venint una mica en el tema, volíem saber com estava, bueno, ho pensàvem fer 13 preguntes, però ja que estem aquí amb una d'això, volíem, i que tenim a Tere aquí dalt, volíem saber si ens podien explicar com està el tema de les ajudes als autònoms que es van pressupostar aquest any passat, que vam votar conjuntament. Era saber una miqueta com estava aquest tema. Moltes gràcies. Li contestarà la mateixa secretària. Sí, bueno, s'han fet informes i ho hem d'acabar de polir tot en el departament d'intervenció, però s'està... No s'ha presentat res? No. En un any? Quasi? Des del gener? No. No. Però s'està en això, eh? Vale. Més paraules? No hi ha més paraules. Passem a votació a la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat dels membres presents. Següent punt de l'ordre de dia. Aprovació provisional, imposició, modificació, ordenances fiscals i preus públics per a l'any 2022. Atès que la Comissió Informativa d'Hisenda i Dinamització Econòmica, en sessió celebrada el dia 21 de setembre de 2021, ho va dictaminar favorablement amb els vots a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Movem, Partit Socialista, i del regidor no escrit, senyor Joaquim Llopis, i l'abstenció de Junts, es proposa al ple el següent acord. Primer, aprovar provisionalment les imposicions i les modificacions de les ordenances fiscals per a l'any 2022, que es detallen a continuació. Modificar l'ordenança fiscal número 1, reguladora de l'impost sobre béns immobles. Modificar l'ordenança fiscal número 7, reguladora de la taxa per la recollida d'escombraries, transport i tractament de residus. Modificar l'ordenança fiscal número 8, reguladora de la taxa de cementeri municipal. Modificar l'ordenança fiscal número 21, reguladora de la taxa per expedició de documents administratius. Modificar l'ordenança fiscal número 23, reguladora de la taxa per la prestació de serveis a la piscina descoberta municipal, instal·lacions esportives i altres serveis anàlegs. Segon, sotmetre aquest acord a informació pública mitjançant la publicació de l'edicte al Butlletí Oficial de la província, a l'e-tauler i al tauler d'anuncis pel termini de 30 dies hàbils a efectes de presentar-se reclamacions o al·legacions, que de presentar-se seran resoltes pel ple. Si transcorregut aquest termini no se'n presenten, s'entendrà aprovat definitivament i es publicarà el contingut íntegre de les modificacions realitzades al Butlletí Oficial de la província als efectes oportuns. Tercer, aquestes imposicions i modificacions de les ordenances fiscals no entraran en vigor fins que no s'hagi fet la seva publicació íntegra al Butlletí Oficial de la província. Gràcies. Té la paraula el responsable de l'àrea d'Hisenda. Bé, aquí, en aquest punt de l'ordre del dia, el que portem a aprovació és la proposta de les ordenances fiscals per a l'any 2022. Com sempre, quan parlo de diners i d'imports, sigui les ordenances, que és el que estem fent ara, o sigui el pressupost, faig esment quin és el punt de partida en què ens trobem les entitats locals quan parlem de recursos econòmics i financers. Els ens locals som l'administració més propera a la ciutadania, la primera porta d'accés a les demandes i a les necessitats dels veïns i de les veïnes. L'administració local assumeix competències i tasques que en molts de casos no els corresponen, però als quals tenen l'obligació moral de donar solució.
Això enfront un finançament municipal obsolet i que no s'ha modificat des de l'any 1979. Per això cal demanar al govern central, ja que és ell qui té la competència en aquest tema, que impulsi una reforma del model de finançament local, que garanteixi les competències i l'autosuficiència dels municipis, i també establir un sistema de participació en els tributs de l'Estat més estable, en el qual s'eviten les liquidacions negatives. Cal donar resposta a les necessitats dels nostres ciutadans i ciutadanes, i per això hem de disposar dels recursos i competències necessaris per fer-hi front. Així, en les ordenances del 2022 han estat elaborades en aquest context de falta de finançament per fer front al funcionament de les nostres obligacions. I també s'ha tingut que elaborar en un escenari sanitari, econòmic i social difícil, com tots ben bé sabeu, degut a la pandèmia del Covid. No obstant, la premissa per a l'elaboració de les ordenances per al 2022 ha estat de continuar de no augmentar la pressió fiscal a la ciutadania i, per tant, no s'ha pujat cap impost per part de l'Ajuntament, cosa que mantenim fent des de l'any 2014. L'altra premissa és la de continuar mantenint totes les bonificacions ja existents a les ordenances municipals, com pot ser la bonificació del 50% existent a l'IBI per a les famílies nombroses, la bonificació del 50% de la quota de l'impost a favor dels titulars de vehicles elèctrics, la bonificació a l'IAE o l'impost de construccions a les empreses que generin llocs de treball, entre d'altres. Així, a les ordenances per al proper any 2022 són: actualitzem el redactat de diferents ordenances a la normativa actual, com són la taxa del cementeri, la taxa d'expedició de documents administratius i la taxa per l'utilització de les instal·lacions esportives. A l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre béns immobles, on l'any passat vam establir la bonificació d'un 50% en aquells edificis que instal·len sistemes per a l'aprofitament tèrmic o elèctric de l'energia provenent del sol, s'afegeix que aquesta bonificació tindrà una durada màxima de 5 anys. L'altra proposta que portem a les ordenances és l'actualització que s'ha de fer de la taxa de la recollida d'escombraries. Totes les tarifes de la taxa d'escombraria s'actualitzen un 5% arran de l'augment del preu del cànon de residus municipals. L'Ajuntament es veu obligat a fer aquesta actualització de preus davant de l'increment del cànon per a la recollida de residus, que passa de 15,80 euros per tona que tenia l'any 2014, ha passat al 2021 a tindre un cost de 53,10 euros tona, el 22 serà de 59,10 euros tona i arribarà al 2024 a tindre un import de 71,60 euros tona. I això perquè fa el gravamen de disposició de residus, que també s'ha d'afegir el gravamen per incineració, que passarà al 2022 de 29,60 euros tona, que arribarà a 35,80 euros l'any 2024. En termes absoluts, aquesta actualització suposa un increment en el rebut anual que paguen la majoria d'habitatges del municipi en 7,46 euros l'any. Així, si repartim l'import anual d'aquest rebut amb el gest diari de portar la bossa d'escombraries al contenidor, surt a 0,42 euros dia. Recordar la importància de fer el gest correcte, de deixar la bossa d'escombraries al lloc correcte i reciclar de manera adequada. Hem de ser conscients que fer aquest gest repercuteix en el preu que paguem tots i totes en el rebut de les escombraries. Bé, en tot això que els he exposat és la proposta que fem per a les ordenances del 2022 i esperem el seu suport. Res més. Moltes gràcies. Gràcies. Obrim un torn d'intervencions. Si hi ha paraules... No hi ha paraules. Té la paraula portaveu del PSC. Moltes gràcies, senyor alcalde. Me voldria fer un petit incís o quasi una súplica, com aquell que diu, a la població de Roquetes, als nostres conciutadans. El divendres, el Consell Comarcal, vam estar agafant i parlant de les liquidacions de l'any 2020
I el que dia del gest este fa molt que se sàpiga que això de que agafo, jo agafo, tiro tot aquí i ja ho arreglaran. Pues això és una fal·làcia. Aquí se pesa tot, se mira tot i es madura tot. I m'ho foten unes clatellades simplement per agafar i no fer les coses correctament, que si ho sapigués a la gent possiblement ho faria. És una súplica. Per favor, reciclem correctament. Si reciclem correctament, pagarem menys. Ni més ni menys. Tots. Perquè pel que veig hi ha gent, que gent incívica n'hi haurà sempre, però és que hi ha molta gent que és simplement per desconeixement. Jo crec que és per desconeixement, perquè no es pot ser més tonto, que dic jo, moltes vegades. Costa tan poquet agarrar i fer les coses bé. I tots sortirem guanyant. El reciclatge és fundamental. Moltes gràcies. Gràcies. Si no hi ha més paraules, passem a votació. L'aprovació provisional, imposició i modificació de les ordenances fiscals i els preus públics per a l'any 2022. Vots a favor? S'aprova per unanimitat dels membres presents. Continuem amb l'ordre del dia. El següent punt, donar compte de l'informe d'intervenció referent a les línies fonamentals del pressupost de l'exercici 2022 previst a la Llei Orgànica 2/2012 de 27 d'abril d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. Següent punt de l'ordre del dia, acta de la Junta de Govern Local número 21 de data 10 d'agost. Següent punt, dació de compte de les resolucions d'alcaldia número 1070, que van del número 1072 al número 1207. Següent punt, dació de comptes de resolucions de presidència que van del número 44 al número 46. Mocions de control, no figura cap moció de control. I precs i preguntes, si hi ha algun prec o alguna pregunta, ara és el moment. Té la paraula el portaveu del PSC. Moltes gràcies. Volia fer una pregunta. Tenint en compte lo dels Next Generations que en aquest moment s'estan aportant, jo, per ahir, els ajuntaments, tots tenen projectes que estan presentant i surten a la llum pública i, òbviament, aquí Roquetes no hem sentit. Suposo que està treballant alguna cosa. Sí, us poden indicar en què estan treballant. Moltes gràcies. Li contestarà el regidor d'Obres Públiques i Serveis. Hola, gràcies, senyor alcalde. Només contestar-li que sí que segurament no n'han fet difusió, però sí que tenim un projecte entrat via el Consell Comarcal, perquè el Consell Comarcal està aglutinant projectes de tots els municipis del Baix Ebre per a crear un projecte més gran, que així és més fàcil que ens donen la subvenció. I en el nostre cas, en el cas de Roquetes, hem presentat un projecte turístic referent a l'Observatori de l'Ebre per a una reforma de l'espai, transformar-lo turísticament per a... Bueno, l'objectiu que tenim era que l'Observatori sigui un referent turístic a les nostres terres. Gràcies. Alguna pregunta més? No hi ha més preguntes. En tot cas, també comentar, tot i que no és l'Ajuntament el promotor, sí que l'Ajuntament és interessat i pot sortir beneficiat. Hi ha un projecte que s'ha presentat este matí mateix de Next Generations per tal de dur a terme la nova via verda que comunicaria Tortosa, Roquetes, Amposta i la Ràpita. És un projecte en una inversió de 6 milions d'euros que se fa de forma conjunta dirigit per la mateixa Diputació de Tarragona, perquè este qui té més capacitat en aquest moment de poder aportar tots els coneixements tècnics, però s'ha optat de fer-lo de forma conjunta perquè té moltes més possibilitats que de fer-ho de forma individual. Si només ho fes amb Roquetes o només ho fes amb Posta o la Ràpita, o només Tortosa, en aquest cas a Tortosa perquè surt d'allí l'actual via verda de Valdesafant, no perquè l'altre li afecte, perquè la bifurcació precisament per l'antiga via de tren de Tortosa a València comença al terme de Roquetes, però com l'inici d'aquesta via verda és Tortosa a través del Pont Roig, s'ha presentat avui a Tortosa i és un projecte important que va lligat amb la pregunta que vostè feia també, que no és l'Ajuntament directament, però si ho fes l'Ajuntament directament no tindria cap possibilitat d'aconseguir-ho. I ho fem liderat per la Diputació de Tarragona, però amb l'afectació dels ajuntaments de Tortosa, Roquetes, Amposta i la Ràpita. Seria un gran projecte, molt interessant,
perquè bueno, no només per la promoció turística, que és important també de cara a l'economia, sinó també per oferir un altre paisatge totalment diferent al que coneixem actualment del traçat de la Vall de Sefan. Per tant, crec que és un projecte a afegir també i que hem de defensar i que la Diputació defensarà per tal de que pugui tindre els fons necessaris per a fer-ho. Res més, acabem ja este ple ordinari i en tot cas recordar-lo, suposo que ja hauran tingut la invitació, que el dissabte pel matí s'inaugura les obres del casal de la Raval de Cristo i per tant estan totes i tots invitats a poder-hi assistir.